Ho veiem en començar. La llei de protecció animal està a punt de votar-se en aquests moments al Parlament en una sessió plenària extraordinària. Anem fins a la càmera. Montserrat del Rivera, bon dia, compte'ns. Si la llei de benestar animal és a punt d'aprovar-se amb els vots a favor dels grups que donen suport al govern, amb l'abstenció del PI i els vots en contra del Grup Popular i Ciutadans. Aquestes dues formacions critiquen que el Parlament aprovi una llei que, segons ell, serà suspesa pel Tribunal Constitucional. Asseguren que l'executiu autonòmic cerca una confrontació constant amb el govern central i que aquesta llei n'és un exemple. Per la seva banda, el PI assegura que en aquesta llei el de menys són els toros i que el que realment els preocupa és que va en contra de la caça i dels caçadors. Per contra, els grups dels Acords pel Canvi consideren que el d'avui és un dia històric perquè, diuen, s'acaba amb el patiment animal i la seva mort a les festes populars. Subratllen que la tortura no és cultura i que aquesta norma és perfectament compatible amb la normativa estatal. També aquesta llei regula el correbou de Fornalutx després de mesos de negociacions entre Podem, que apostava per la seva prohibició, i els socis de govern. Es continuarà celebrant, però amb algunes restriccions, com per exemple que el bou no pugui ser lligat amb una corda per les banyes. És una confrontació sistemàtica, una voluntat d'anar aprovant coses que previsiblement després no tindran ningú recorregut, però com a mínim li van a dar un foc sobre ese conflicto entre lo que se pretende en este Parlamento y lo que este marco estatal impide. La divendres vacacional està llei a la Balear. La llei de toros serà llei a la Balear. No. Lleis a la Balear són honestes, són bones i són legals. I aquestes lleis a la Balear que feim ara no són bones, els han de tornar enrere i que alguna com aquesta dels bous la tiraran a terres constitucionals. Que és carn de Tribunal Constitucional i que estic absolutament convençut que donarà la raó en els posicionaments que el grup parlamentari popular en aquest moment defensa. I no són altres que de la pròpia legalitat. Una llei que farà avançar a tot Espanya el benestar animal. Se tracta d'una llei que prohibirà maltractar i matar toros a places de toros. Hem considerat que el que se regulava dins aquesta llei compleix perfectament amb els límits competencials del marc autonòmic. Llavors, sincerament tenim l'esperança que aquesta llei prosperi. Adaptant les circumstàncies, vau dir que nosaltres sí que teníem competències per regular els toros que volien que se fessin aquí. Vostès saben que nosaltres no volíem ni patiment animal ni mort de l'animal, per tant, el que vam fer va ser regular amb aquest aspecte les corregudes de toros. La llei de benestar animal és una de les més controvertides d'aquesta legislatura. La seva aprovació ha estat rebuda amb decepció per part dels moviments protaurins que ja han anunciat que la recorreran i també amb satisfacció per part de les entitats animalistes. De fet, algunes d'aquestes associacions han vingut al Parlament a presenciar el debat. Que és un atemptat contra la tauromàquia. És un atemptat contra la Constitució espanyola, perquè si per una part tenim una llei estatal que ha protegit la tauromàquia, no sé per què aquí volen legislar en contra, perquè la idea no és fer un toros a la Balear, la idea és destruir que se facin toros a Mallorca. Esta via és molt interessant per aconseguir que els animals utilitzats, els toros de lídia, utilizados en este tipo de fiestas y festejos, pues puedan tener unos mínimos de estándar de bienestar animal y minimizar también, por supuesto, el sufrimiento que conlleva utilizarlos en estos espectáculos.